Vaig tard, ja ho sé, amb el resum de lectures del 2022, però finalment ja l'he fet. Aquest any no ha estat com l'any passat. L'any passat em va sortir com molt fàcil. Aquest any de la primera criba, només de la primera criba, em van sortir 16 i vaig tenir problemes importants per reduir de 16 a 10. I per fer el top 3 em vaig triar 5 i quedar-me només amb 3 va ser una feina d'enginyeria lectiva bastant interessant, amb monòlegs interiors bastant peculiar. Però bé, la feina està feta, la llista està preparada i el top 3 està a punt, així que va, comencem. Com sempre, dels llibres us en parlaré sense cap ordre concret, més enllà del cronològic, o en un cas que us els he agrupat per autora perquè coincideix que és la mateixa autora i aleshores era més fàcil comentar-ho així, excepte amb el top 3, que sí que us els diré ordenat i més amb el que m'ha costat decidir-me. El primer llibre de la llista que va aparèixer al març, pel març asiàtic, i és El abanico de seda, d'Elisa Si. És una lectura que feia molt de temps que em rondava, però que sempre anava deixant perquè tenia la sensació que seria d'aquelles lectures que em deixaria feta pols. Sí que hi ha parts d'aquesta novel·la que jo vaig trobar molt heavies, però trobo que val molt la pena. Ens trobem en una remota província xinesa del segle XIX, una família molt humil, camperola, que té totes les seves esperances posades en una de les filles, en fer-li fer un bon casament, i aquest futur passa perquè la família sigui capaç d'embenar-li els peus a la filla i aconseguir que li quedin uns peus ben petitets. A més de casar-la amb l'hereu d'una família, doncs, amb molts possibles d'un poble del costat, també veuen a la nena preparada per tenir una laotong. Una laotong és com una mena de millor amiga confident que es marca a partir de certs designis que marquen els seus noms i també el dia que van néixer. Aquestes dues nenes, quan són lluny l'una de l'altra, es comuniquen mitjançant un llenguatge secret que es diu Nuxu. Així doncs, aquest llibre explica la història de La flor de neu i El lliri blanc. És una novel·la molt delicada i sembla mentida que pugui ser tan delicada amb les coses tan fortes que explica. Ja us ho vaig comentar en el seu moment, el passatge de tot el procés de l'embenatge dels peus em va resultar molt sorprenent i horrorós. Sí que era conscient que això era una pràctica que s'havia fet a la Xina, però si voleu que us digui la veritat, no sabia ben bé què implicava i vaig cometre l'error de mirar fotos, que no us ho recomano, i la veritat és que doncs em va afectar bastant. El segon títol que s'ha colat a la llista dels meus preferits del 2022 va ser una sorpresa perquè era un títol que jo no tenia a la meva llista de pendents. Em vaig creuar amb l'exemplar d'aquest llibre en una llibreria de segona mà. Em va semblar que el llibre estava en bon estat, em va cridar l'atenció el que explicava a la contra i el vaig comprar. I si s'ha de reconèixer que sóc una lectora d'impulsos, doncs es reconeix i no passa res. Us parlo de La noia salvatge, de la Delia Owen. El que tenim aquí és la història de la Kaya, que és una noia que, per una sèrie de circumstàncies, acaba creixent sola a unes maresmes. Crec que queda molt palès l'amor que l'autora sent pel paisatge de maresma, pel paisatge que es descriu en aquesta novel·la. Ho fa també aquestes descripcions que no són gens pesades, que no són gens farragoses, i ho acaba fent també que les maresmes acaben convertint-se en un personatge més de la història. És una història que se'ns explica en dos temps i els dos trobo que avancen molt bé, per tant no se't fa pesat canviar d'una a l'altra, sempre tens ganes de continuar llegint, no hi ha un temps que decaigui, i la veritat és que és una història que té algun punt d'investigació criminal en algun moment, però crec que més enllà d'això és la història d'una dona que va haver d'en sortir-se'n sola en un ambient que potser no era tot el favorable que podia ser per ella, però que del que ella doncs en treu el màxim profit. Està escrit amb un estil que passa molt bé, és molt fàcil de llegir, i com us deia, tot i que és un llibre molt descriptiu, hi ha moltes descripcions del paisatge, de la fauna, no són descripcions que trenquin el ritme de la narració ni de la trama. I la veritat és que em va agradar moltíssim i l'he recomanat moltíssim perquè crec que és una novel·la que pot agradar fàcil a molta gent.
Aquest any la Jane Austen s'ha maculat a la llista amb dos títols. Sorpresa? No, però tot el que he llegit de Jane Austen aquest any, que han sigut aquestes dues novel·les, doncs estan en la llista. Primer va arribar L'abadia de Northanger. Us en vaig fer una ressenya que us la deixaré per algun lloc. En teoria diuen que és una obra menor de l'autora, però què voleu que us digui? A mi em va agradar molt, a part de tenir un personatge masculí que crec que és molt top i que em va encantar. A més, d'aquest personatge té unes peculiaritats la novel·la que jo no havia vist en altres novel·les de Jane Austen i que em va agradar molt. La història ens parla de la Catherine Morland, que és una noia que va passar convidada per uns veïns una temporada a Bath. Bath, en l'època de la regència, era una ciutat on durant la temporada dels balls molt jovent es desplaçava a Bath per trobar parella. Allà la Catherine es troba inesperadament amb un dels seus germans i amb uns amics d'aquest germà, que són els germans Thorpe. Així mateix també faran amistat amb uns altres germans, que són els germans Tilney, que són els que ens interessen. Concretament el Henry Tilney, que és aquest personatge que us dic que a mi em va enamorar del tot. Te trobo que és un personatge que està molt ben fet, que li fa molt bé de contrapunt a la innocència de la protagonista, que em va fer riure. És una novel·la que sincerament jo esperava que m'agradés per l'autora, no per res més, o per la trama si vols, però que jo esperava que m'agradés i que em va agradar més del que esperava. No deixa de ser un viatge iniciàtic de la protagonista, de la Catherine, cap a la maduresa, no? Ella és una adolescent, té 17 anys, em sembla, quan transcorre l'acció. Al final, la Catherine descobreix durant aquesta temporada a Bath que no tothom és el que sembla i que fer-se gran doncs, té uns problemes i que no és fàcil, no? Però és un llibret molt curt, però crec que diu moltes coses, sobretot de la Catherine. L'altra novel·la que s'ha colat en la llista aquest any, no les vaig llegir seguides, però sí que us les he juntat, doncs, perquè ja que parlem de la Jane Austen ja finiquitem tot, és Mansfield Park, que una mica com l'anterior, com l'abadia de Northanger, no és de les novel·les que millors crítiques té de Jane Austen. Ens explica la història de la Fanny Price. La Fanny és una noia que quan és molt petita es trasllada a viure amb uns tiets seus per alleugerir una mica les càrregues econòmiques d'una família, la seva, amb moltes criatures, on doncs no hi ha menjar per tothom. Aquests tiets que l'acullen són una família molt rica que la criaran juntament amb els seus fills, que no vol dir que la criïn com si fos un dels seus fills, només que els pujaran més o menys alhora. Entre els fills de la família Bertram, que és els tiets que acullen la Fanny, tan sols un, l'Edmund, li para una mica d'atenció a la pobra Fanny, que és una nena molt petita quan deixa casa seva i que per tant doncs, diguéssim que passa una temporada que no és gaire feliç amb els Bertram, tot i que doncs, són una gent que li pot donar de menjar tots els dies, que la pot vestir, però a la Fanny doncs, òbviament li falta poder estar amb els seus pares i amb els seus germans. I només l'Edmund li fa una mica de cas. Serà gràcies a l'Edmund que a poc a poc la Fanny doncs, es va acostumant a viure amb els Bertram i la història comença en el moment en el que el pare de la família Bertram ha de desplaçar-se fora, a l'estranger, per tenir cura d'unes plantacions que té la família. Aleshores, aquí l'hereu de la família és qui es quedarà al càrrec i a partir d'aquí doncs, es lia molt. És una novel·la que, si ho entes bé, els lectors actuals li troben que el fet que la Fanny no sigui el tipus d'heroïna que acostuma a sortir a les novel·les de la Jane Austen, on són dones que no es volen sotmetre a les rigideses de la vida de l'època, no? al destí de les dones. La Fanny, al contrari, és una dona que accepta totalment la seva situació. És més, que critica qualsevol intent de sortir-se d'aquest marc tan estricte i per això, llegit amb ulls actuals, doncs és una novel·la que no acaba de convèncer. També és cert que té un final capcer. Per mi, Mansfield Park està a la llista del 2022 perquè durant tota la novel·la m'ho vaig passar molt bé llegint-la, perquè trobo que és un retrat de la vida en l'època de la regència molt bo, perquè trobo que la Fanny Price està molt ben feta. Però sí que reconec que al final sembla una mica com ti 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 i ja està, fi.
diguéssim, és una novel·la gruixuda, que dona com per acabar-la bé, no fa falta tenir pressa. I al final, doncs, té aquest punt. Però a mi la resta de la novel·la em va super encantar i per això trobo, doncs, que havia d'estar en la llista de les millors lectures que he tingut durant el 2022. Un llibre que vaig tenir bastant clar que estaria en aquesta llista tan bon punt me'l vaig haver acabat de llegir va ser Mirall trencat, de Mercè Rodoreda. Protagonitzada per la família Valldaura, ens narra la història de diverses generacions d'aquesta família en l'època just anterior a la Guerra Civil i també, doncs, l'evolució d'una ciutat, de Barcelona. En unes 300 pàgines i escaig, Mirall trencat ens explica la història de diverses generacions d'aquesta família amb una tècnica que jo crec que és el millor que té aquest llibre, que és aquesta manera d'explicar-te molts anys d'història de molts personatges diferents a través de fragments de diferents èpoques, no? I que quan tu els ajuntes com a lector, quan poses tots aquests fragments junts, és quan t'apareix tota la història d'aquesta família, la família Valldau. A mi aquesta manera de narrar-ho em va semblar espectacular. Jo havia vist la sèrie de Benet i Jornet a TV3, una adaptació que es va fer cap als 2000, em sembla, i ja m'agradava el que és la història de la Teresa Valldaura i la història de tota la família Valldaura, però la veritat és que el llibre té aquest punt inesperat de que sigui una saga familiar, perquè al final és un llibre que parla sobre una família, però explicat d'aquesta manera, no? Normalment les sagues familiars són llibres gruixuts o són sèries de llibres que tenen, doncs, diverses parts. Aquest és un llibre de 300 pàgines i t'explica molts anys d'història i ho explica d'aquesta manera, que trobo que és molt original i que funciona molt bé. Ara porto una novel·la que realment no sé com vaig acabar llegint. En algun moment la vaig descarregar al Kindle i un moment ara, cap a finals d'any, la vaig començar a llegir. La vaig fullejar i em vaig quedar totalment enganxada. No són poques les vegades que això m'ha passat amb títols de la col·lecció Rara Avis d'Alba Editorial. Ja he dit alguna vegada que crec que podria triar qualsevol títol amb els ulls clucs i l'encertaria. La que porto per la llista és Los vecinos, de Fredrika Bremer. És una escriptora sueca del segle XIX fent servir les cartes que una dona acabada de casar, una dona jove, però no tan jove com se suposa que haurien de ser les dones acabades de casar en el segle XIX, o sigui, estem parlant d'una dona de 27, 28, doncs, com us deia, a través de les cartes que aquesta dona escriu a una amiga seva explicant-li com li va la vida de casada, li explica com l'arribada a la regió on viuen d'un enigmàtic veí que lloga una casa, doncs, relativament a prop de la seva, remou tot el paisatge dels veïns de la zona. L'arribada d'aquest veí i els rumors que sobre ell comencen a escampar-se pel territori són el punt de partida de la trama de Los vecinos. Sembla ser que en el seu moment en aquesta autora, la Fredrika Bremer, se la va comparar amb la Jane Austen. Es va començar a dir que era la Jane Austen sueca. És veritat que el llibre Los vecinos pot tenir similituds amb l'obra de Jane Austen en general, però també cal ser conscients que la vida al segle XIX era una i tenia uns paràmetres i tenia uns marcs de referència. Per tant, qualsevol dona que escrivís sobre gent normal vivint vides normals havia d'acabar escrivint històries més o menys iguals. Així que sí que trobo que pot tenir punts de similitud en quant a que estem parlant de llibres on el que bàsicament veus és com vivien les famílies en aquell moment, però li trobo a faltar moltíssim la ironia que Jane Austen feia servir, o per exemple aquest inconformisme que sovint vèiem en les seves protagonistes. No és una novel·la breu, són 600 pàgines, però jo he trobat que està escrita d'una manera molt amena, al final són cartes, les cartes passen molt bé i a mi em va enganxar des del principi. Amb el llibre següent és amb el que vaig acabar l'any. És una novel·la breu que va escriure Louise May Alcott, l'autora de Donetes, sota pseudònim. Es tracta d'un susurro en la oscuridad que realment et fa descobrir una altra faceta completament diferent de l'autora. Aquí coneixem una vessant com molt més fosca, amb un relat d'un matrimoni que està acordat de fa molts anys, que portarà a conèixer una protagonista amb la que viurem una sensació d'horror i d'irrealitat.
d'ansietat i d'angoixa que finalment no saps on t'acabarà portant. M'ha recordat en la seva temàtica a Harriet d'Elizabeth Jenkins, que no és una novel·la que hagi llegit aquest any, que ja l'havia llegit anteriorment, però en aquesta manera de que sigui una història que no saps on anirà a parar, que és molt opressiva, molt angoixant. Ara sí, arribem al top 3, que m'ha costat molt d'ordenar. En el lloc número 3 d'aquest top 3 tindríem Los Amores de Silvia, de l'Elizabeth Gaskell. És una lectura que vaig fer el mes d'octubre i que no em va poder agradar més. Segurament em va agradar moltíssim perquè jo havia llegit que ni fu ni fa, però a mi és que em va enganxar, em va encantar. Té moltes coses que m'han agradat aquesta novel·la i suposo que també part d'això ha estat que no n'esperava gaire cosa. D'aquesta novel·la m'agradaria fer-vos una ressenya d'aquí no gaire, perquè trobo que dona per ressenya, té moltes coses que s'han de comentar. Us en parlaré una mica així per sobre, com estic fent de tots, perquè són molts llibres, però sí que d'aquí poc doncs m'agradaria explicar-vos més a fons aquesta història. Coneixem a la Silvia, que és una noia, que és una noia molt maca, que viu en un poble de províncies, i coneixem també el Philip i el Charlie, que són dos nois de diferents característiques que s'enamoren de la Silvia. I com un fet concret que passa acaben tortolligant la vida de tots tres. És una història super trista que està explicada d'una manera que trobo que és preciosa, maquíssima, que trobo que Elizabeth Gaskell va saber explicar molt bé les diferències entre els personatges, també donar-li un toc molt especial al fet que tingui una protagonista que realment no és la protagonista d'aquesta història. Ja us en parlaré més endavant, de debò que trobo que val molt la pena aquesta lectura. És un llibre que és gruixudet, però la veritat és que fa de molt bon llegir i a mi em va enganxar moltíssim. En la posició número 2 d'aquest top, i ja em dóna el riure perquè és un títol que realment, si tingués prou paciència, us recopilaria tots els moments en els que he dit oh, quina mandra aquest llibre, o no me'l penso llegir mai, bla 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 bla. I crec que és un dels moments més estranys de la meva vida lectora venir aquí a parlar-vos d'aquest llibre i a més estar-vos dient que és una de les millors lectures d'aquest any i a més que és del top 3. Més raro no podria ser. Estava convençudíssima que aquest llibre no m'agradaria, convençudíssima, i de fet quan vaig decidir llegir-lo, que no el vaig llegir, que el vaig escoltar, ho vaig fer per poder dir que no m'agradava. Has de poder defensar amb arguments coherents el per què sí o el per què no. Vaig decidir escoltar-lo. A més, el fet que decidís escoltar-lo ja dona una idea de l'interès que jo tenia en aquest llibre, perquè l'audiollibre és un format en el que encara m'hi barallo, encara no sé si m'agrada o no m'agrada, encara he d'acabar de decidir, i vaig decidir escoltar-lo una mica en plan i del que m'enteri bé i del que no tan bé. I he de dir que em vaig trobar tirant enrere per poder escoltar coses que realment se m'havien passat o fins i tot per tornar a escoltar coses que m'havien agradat molt. Us parlo de Canto jo i la muntanya balla d'Irene Solà. Aquestes alçades de la pel·li segur que ja n'heu sentit a parlar moltíssim, no seré jo la que vingui ara a explicar-vos res nou. Canto jo i la muntanya balla ens parla de la història d'uns pobles, d'unes muntanyes, de la vall de Camprodon, però ho fa, trobo jo, amb un punt de vista doncs molt original, molt peculiar i que a més és molt efectiu. Vull realment recalcar com m'ha agradat escoltar la lectura que em fa la Irene Montalà d'aquesta novel·la. Una de les coses que li trobo als audiollibres és que depèn de la persona que llegeix s'interpreta més, interpreta menys, fa veus, fa menys veus, doncs pot ser que no t'entri. Tot en la interpretació de la Irene Montalà d'aquest llibre m'ha agradat i trobo que val molt la pena escoltar-lo. És cert que m'hagués agradat llegir-lo i no escoltar-lo. No el llegiré de moment, ara no tinc previst rellegir-lo, entre cometes, però sí que és cert que és un llibre doncs, que m'agradaria tenir perquè crec que s'acabarà convertint en un clàssic i m'hagués agradat doncs, triar millor el format, tot i que no trobo que hagi estat un error en absolut a escoltar-lo. I arribem al número 1 de la llista d'aquest any. El llibre que ha arribat al número 1 està aquí
per motius que tenen poc a veure amb la trama o amb l'argument. Està aquí per com em va fer sentir mentre jo me'l vaig llegir. És a Hamlet, de William Shakespeare. Us deixaré també per aquí la ressenya que us en vaig fer. Com us dic, té poc a veure amb raons argumentals, de trama, d'estructura... No. I està aquí per tot això, que són totes les cites que em van fer pensar, ostres, com pot haver escrit això aquest senyor? Miro enrere, potser hi ha llibres que a nivell d'argument em van agradar més, a nivell de trama em van agradar més, a nivell formal em van agradar més, però si sóc sincera no hi ha hagut cap altre llibre que m'hagi deixat tan tocada, que m'hagi deixat tan sorpresa i que m'hagi fet pensar, ostres, però què bo que és això? I aquella sensació de llegir-te una cosa i quedar-te mirant el buit i tornar enrere per tornar-t'ho a llegir és una sensació que crec que mereix que aquest llibre hagi arribat al número 1 de la llista. Com us deia, us deixaré per algun lloc la ressenya de Hamlet que us vaig fer, perquè crec que és de les ressenyes més naturals que m'han sortit, que m'han sortit més de dins, també de les que em va costar més escriure escriure per explicar-vos, perquè no trobava les paraules. Al final, realment, em vaig fer quatre coses del que us volia dir sí o sí, del que no em volia deixar sense explicar, i això és el que vaig explicar. Estic molt convençuda d'haver posat Hamlet en primer lloc, tot i que, com dic, no hagi estat el llibre que argumentalment jo sóc una lectora d'argument. A mi m'agrada que passin coses, m'agrada que hi hagi personatges que els hi passin coses, no? Aquí passen coses, però no és el principal. Crec que no és el motiu de que Hamlet existeixi, les coses que passen, no? És tot el que em pots treure i la manera com Shakespeare ho va escriure. Doncs això ha estat el meu 2022. No n'estic especialment satisfeta, he de dir. Si posem números, aquest no especialment satisfeta. He llegit 40 llibres, unes 15.000 pàgines, que dit així impressiona molt. I tinc la sensació que no ha estat un any que m'ho hagi passat superbé llegir. Tinc el ferm propòsit aquest any d'esforçar-me més en les lectures, en la tria de les lectures que faig. I també posar-me les piles en el ritme de lectura. Crec que darrerament m'ha baixat força perquè he encadenat lectures que ni fu ni fa, i això a mi em va traient les ganes. Aleshores, he de ser més conscient del que trio, perquè llegir és una cosa que m'agrada molt i no vull deixar de fer-la. He notat també aquest any que em motiva molt més a llegir el paper que el digital, però això, doncs, així d'entrada no tindrà massa bona solució. Sí que tiraré més de biblioteca, però l'espai és limitat. Al final, per moltes cribes, per moltes purgues que facis, doncs sempre hi ha llibres que vols mantenir i l'espai és el que és. Per tant, és una cosa que puc canviar fins a cert punt, puc intentar esforçar-me en què m'agradi més el digital, però com diuen en castellà, la cabra tira el monte, i a mi m'agrada el que m'agrada. Em sembla molt bé tot això de sortir de la zona de confort, lectora, provar coses noves, però si em remeto als fets, no? amb els títols al davant, els llibres amb els que em quedo després de tot un any de lectures, després de 40 llibres, la meva llista es redueix al que es redueix. Són dones, la major part o estan escrits o parlen d'altres èpoques, i aquestes altres èpoques acostumen a ser el segle XIX. Per tant, també vull tenir present això. Sortir de la zona de confort lectora, sí, perquè aquest any, gràcies a que he sortit de la meva zona de confort lectora amb un títol que no em venia gens de gust i que ara està en el top 3, he descobert Canto jo i la muntanya balla. Però, com us dic, la major part de títols que conformen aquesta llista venen de la meva zona de confort lectora. I són els títols amb els que millor m'ho he passat. I són els títols que crec que m'han arribat més. Per la qual cosa, això de sortir de la zona de confort lectora té coses bones, però en el meu cas crec que no és la manera de llegir més. I per tant vull tenir molt present això. Tinc molta curiositat per saber com us ha anat a vosaltres l'any. Aquells de vosaltres que teniu YouTube i heu anat penjant els vostres vídeos, ja us he anat mirant. Aquells de vosaltres que teniu Instagram, doncs també he anat mirant els resums. M'agradarà saber si coincidim en algun títol, si us ha sorprès que hi hagi algun títol en aquesta llista, i espero que m'ho feu saber en els comentaris. Ho deixo aquí de moment. Ens veiem la setmana que ve.